Bona tarda i benvinguts. Benvinguts, diputats, regidors, benvinguts, veïns del barri antic, benvinguts, socis d'Òmnium, benvinguts, vellencs i comarcans. Em fa molta il·lusió poder saludar avui aquí en Marcel Mauri. S'ha guardat temps per venir abans del sopar groc i fer la inauguració del mural. He de confessar que ens hagués agradat a tots plegats que avui estigués de nou a Valls, en Jordi Cuixart, però avui el tenim més a prop, però encara és a la presó. El volem a casa. Benvingut, Marcel Mauri, vicepresident d'Òmnium. Benvingut al cor del barri antic de Valls, al costat del carrer de la Carnisseria, on cada dimecres i dissabte s'hi fa el mercat, i on el pare del fundador d'Òmnium, Joan Baptista Cendrós, hi tenia la barberia. Aquí baix. Avui inaugurem un mural de la campanya Demà pots ser tu. Campanya que mai haguéssim pensat i volgut haver de fer. Des de la tardor hem treballat des d'Òmnium al camp en l'organització de concentracions cada 16 de cada mes, de diferents sopars i dinars grocs amb la finalitat de posar en relleu la repressió i la injustícia que tenen els presos polítics a la presó i a l'exili per la seva ideologia política. Hem fet accions per Nadal, per Sant Jordi, per la Festa Major de Sant Joan, tenyint de groc carrers i festes. També vam col·laborar en la presentació de l'Associació Catalana pels Drets Civils i en l'homenatge a César Puig, vellenc encausat per la bona feina al Departament d'Interior. Totes aquestes accions ja formen part d'aquesta campanya, però ara volíem concretar pintant un mural que il·lustrés el que hem viscut aquests últims mesos amb la finalitat que ens fes memòria constant de que qualsevol pot trobar-se sent actor en primera persona de la repressió de drets. Ens vam posar a buscar paret per fer la il·lustració i la Laia l'ha cedit amablement. Moltes gràcies, Laia. A la proposta d'il·lustrar el lema de la campanya Demà pots ser tu, en Ricard Colera, que el tenim allà baix, de rosa, l'autor del mural de seguida va proposar posar-hi una persona en una actitud trista i derrotada, que és la que molts tenim davant de tanta repressió gratuïta. Però també reflexiva i esperançada, que ens fa replantejar moltes d'aquelles coses que teníem per normals, per lògiques, com expressar el que penses i defensar-ho en les seves diferents formes artístiques, comunicatives, polítiques. Però que la llei Mordassa, que encara no ha estat derogada pel PSOE, persegueix. A la vegada, el mirall del tu et posa dins el mural, fent-te protagonista actiu de la campanya. Moltes gràcies, Laia, Ricard, Pep, Anna, Montserrat, Amàlia, Robert, per fer realitat avui aquest mural i tots els veïns que hi heu col·laborat. Us demano un aplaudiment per ells. Hi han dedicat moltes hores. Tot seguit, en Marcel destaparàs el mural, perquè parlem molt però no l'hem vist, i el donarem per inaugurat. I després li cederé el micro perquè ens adreci unes paraules. Cap allà? Per tu, cap a tu. Molt bona tarda. Realment és... és impactant, eh? I a més recull molt bé la voluntat d'aquesta campanya, que és aquest mirall en el qual... reflecteix precisament això, que ara mateix hi ha moltíssima gent que és víctima de la repressió, però que demà, de fet avui mateix, pot ser qualsevol de nosaltres. Ahir jo era a Brussel·les i donant suport a en Valtònic, que era un dia especial, perquè portava 2 mesos amagat i per fi podia anar als jutjats i declarar i que el deixessin en llibertat, com estàvem segurs que passaria. I el seu exemple, com tots els que són a la presó o a l'exili, és precisament el que ens motiva a ser aquí i a seguir endavant, no? Ells reflecteixen que estem vivint una situació d'intensa repressió, vivim un estat que tant li fa el diàleg i tant li fan les solucions democràtiques, que l'únic que vol és la revenja, l'únic que vol és
sotmetre'ns a la seva llei, i davant d'això, doncs, el que és evident és que no podem cedir ni podem no podem retrocedir. Al contrari, ens hem de remengar i hem de seguir endavant. Aquesta és l'única solució que tenim, perquè quan ens vulneren els drets a un, ens els estan vulnerant a tots, i davant de la vulneració de drets, l'única solució que tenim és exercir aquests drets. Hi ha unes persones durant aquests mesos d'intensa repressió, farà la setmana vinent farà 9 mesos que en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez són a la presó, el dia 16, i durant aquests 9 mesos hi ha hagut aquestes cares visibles, com són aquests presos polítics, com són els exiliats, però també hi ha moltíssima gent no tan coneguda que és víctima d'aquesta repressió, i aquesta campanya precisament també intenta conscienciar a tota la ciutadania del país que aquesta repressió no entén d'ideologies, no entén d'orígens, no entén de llengües, tant li fa, no? Per carregar-se l'independentisme, l'estat espanyol s'ha carregat l'estat de dret, i l'estat espanyol en aquest sentit, governi qui governi, perquè com ho explicava ara la presidenta d'Òmnium a l'Alcamp, abans hi havia el PP i ara hi ha un PSOE que ja fa un mes i mig o dos que governa. No hi ha cap voluntat de derogar aquesta llei mordassa que ha portat a 20.000 persones, 20.000 persones segons fons del dades del Ministeri d'Interior, per tant vol dir que potser són 30.000 o 40.000, vés a saber. Doncs 20.000 persones investigades per la llei mordassa, i a banda tot l'independentisme que també està patint aquestes més de 1.000 persones que i segur que fem curt, que també estan sotmesos a aquesta intensíssima repressió. Davant d'això, el que és més important és defensar els drets, i com deia, defensar els drets, l'única forma que tenim és exercint-los. I jo crec que precisament aquí, que estem en aquesta zona que no només sou el quilòmetre zero del món casteller, sinó a la vegada també, jo crec que vau marcar des d'aquí Valls el to de tot el que va ser la campanya de l'octubre, tot el que va ser aquest moviment no violent de resistència, i la no violència no vol dir passivitat, vol dir respondre de forma no violenta, però de forma activa i ferma davant dels atacs que estem rebent. I estem en aquesta fase, i estem en aquest moment, i no podem retrocedir, al contrari, el que hem de fer és seguir avançant, conscienciant els nostres veïns i veïnes que ara són uns dels que estan sotmesos a repressió, però que demà pot ser qualsevol de nosaltres. Això, aquest missatge és molt important, i per això deixeu-me que agraeixi moltíssim la Junta d'Òmnium al Camp per aquesta iniciativa, també a la Laia, en Ricard, la Laia per cedir la paret, en Ricard per fer aquest grafiti que recull precisament aquests valors de la campanya, que entenem que tant de bo molta gent de Valls i de fora, quan vingui per aquí, entengui el missatge i vegi aquí reflectir la seva cara i entengui que ara són uns els que estan patint la repressió, però que demà pot ser qualsevol de nosaltres. I això és la nostra feina, explicar-ho, conscienciar la ciutadania, que tothom sigui que tingui molt present que l'únic projecte que té l'estat espanyol per nosaltres és aquesta fractura social, que l'estat espanyol ara mateix, malauradament, perquè ni tan sols els seus ciutadans evidentment s'ho mereixen, doncs és sinònim de repressió, i nosaltres el que volem construir és un país, una república que sigui justa i que sigui lliure, no una república que sigui venjativa, no una república que sigui que entengui només la porra i la violència com a forma de comunicar-se, sinó al contrari, no? Que hi hagi justícia, que hi hagi llibertats, que hi hagin els drets, que es puguin exercir, i que totes aquestes persones que són a l'exili i que són a la presó, doncs mai més pugui tornar a passar una situació com aquesta. Ens toca seguir treballant, tenim moltíssima feina, tenim molts reptes pendents. El dissabte vinent, el dia 14 de juliol, a Barcelona, una gran manifestació per tornar a dir al govern espanyol que, escolta, que no ens parlin d'acostaments, que l'únic que ens val és la llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats, i que evidentment no ens aturarem en la defensa dels nostres drets, que evidentment inclou la defensa de l'1 d'octubre i la defensa del dret a l'autodeterminació. No cedirem mai sobre això, no podem fer-ho, tenim aquesta responsabilitat, i jo crec que fins i tot tenim l'honor de poder viure aquest moment històric que representa el fet d'haver posat l'estat espanyol al mirall de la seva pròpia vergonya. Hem de seguir avançant en aquest sentit. Jo crec que som els deixebles d'aquests fundadors d'Òmnium, no? de la família Cendrós, de tants que van lluitar per ser avui en dia on som. Els d'Òmnium també som aquests que ens sentim hereus de gent com la Muriel Casals, i evidentment doncs, persones tan estimades com en Jordi Cuixart, i per ells, però sobretot per tots els que som aquí, el que hem de fer és, evidentment, seguir endavant, que el camí és llarg, però si nosaltres volem serà irreversible. I sobretot, com us deia, conscienciar a tots els veïns i veïnes que en tema de drets i llibertats no ens la podem jugar, i que ara són uns dels que estan patint la repressió, però demà pot ser qualsevol de nosaltres. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els que heu tingut aquesta iniciativa, gràcies per ser-hi, i au, a seguir endavant, que tenim molta feina.
Bé, us convidem a tancar l'acte cantant Els Segadors i després, els que us hagueu apuntat, anar al Cursal, al Sopar Groc de Valls, d'aquí una estona. Els voluntaris haureu de córrer una mica perquè tenim feina. Ah, també. Estaria bé que tots abans de marxar ens féssim una foto. És una bona idea, no hi havíem pensat. Veus, molta gent fa molta feina. Escolteu-me, abans de marxar, el Marcel n'ha fet referència. La setmana que ve, dissabte 14, a les 7 de la tarda, hi haurà una concentració a Barcelona, crec que a la Diagonal, això ho estaven... No, la Diagonal, no. No, la Diagonal serà per l'11 de setembre, encara no ho han dit, el lloc, veritat. No, no ho sé, no me'n recordo. Bueno, ja us ho direm, no patiu. Per exigir la llibertat dels presos polítics, que, tal com ens ha explicat ell. Valls al Camp per la Independència i Òmnium al Camp, farem busos. Estigueu atents a les xarxes, avui ho començarem a anunciar, i demà ja... No, avui ja s'ha anunciat per Twitter, però doncs sapigueu, com sempre, 10 euros i a l'estació dels busos a partir, me sembla que m'han dit, de les 3, a les 4 de la tarda. Eh? Ja hi ha uns números de telèfon, us apunteu allí, com cada vegada hem de ser molts. Moltes gràcies. Som-hi.